L'Audiència Provincial de Barcelona ha decidit reobrir el cas sobre la llicència del Mercadona de les Franqueses del Vallès. La querella s'havia arxivat, però l'Audiència considera que els fets no s'han investigat i l'ha retornat als jutjats de Granollers perquè la torni a tramitar. El cas arrenca el 2009, quan l'Ajuntament de les Franqueses, en aquella època amb Esteve Ribalta com a alcalde, va concedir la llicència al supermercat. Això va provocar la denúncia per part d'altres propietaris del sector 1, ja que la Generalitat havia denegat la petició del consistori d'incorporar aquest sector a la trama urbana de Bellavista. És a dir, que de rebot, els usos comercials en el polígon no haurien d'estar permesos. La querella vol dirimir si s'han produït irregularitats.